Jo sóc el Jordi Ciurana, sóc actor, i bé, doncs ara també m'estic formant com a director dramaturg, però sobretot això, em defineixo com a intèrpret, com a actor de teatre, principalment, perquè és el terreny on sempre m'he sentit més a gust i això, no? Una mica... Bueno, crec que és una pregunta que anem responent de manera constant al llarg de la vida, no? Vull dir, no som un, sinó que som moltes persones alhora. Llavors, sóc un compendi de jos que s'interrelacionen i s'intercanvien cada dia. Jo crec que en el fons som, d'alguna manera, les nostres arrels, no? Som tot allò que ens ha precedit. I sí, evidentment, aquest personatge que presentem a l'obra està precisament en aquest moment, no? de pèrdua d'una identitat, d'això, no? D'estar immers en un procés de reconstrucció de totes aquelles certeses que creia que tenia i que de cop i volta es fa present la realitat, no? Que és que les coses són efímeres, que la vida és efímera i que, per tant, estem en un procés constant de construcció i de construcció. La pregunta que ens fem és el viatge de l'Ulisses original, no? de l'Odissea, etc. tenia sentit perquè tenia un lloc on tornar, tenia una Ítaca, tenia una Penèlope, tenia un Telèmac, etc. No? Tenia hi havia tot un sentit construït que era doncs això, no? Tot el que justificava d'alguna manera totes les peripècies que passa l'heroi per retornar a casa. I d'alguna manera jo sento, és un retrat una mica de la meva generació, de la generació millennial, no? Que el que se'ns ha passat és que totes aquestes, i torno a la idea de les certeses, no? Totes aquestes promeses que se'ns havien fet, d'alguna manera, en un punt de la vida veiem que són de fum, que no existeixen, i per tant, d'alguna manera, invaliden tot aquest viatge, no? Si la nostra generació no té un lloc on tornar, si no existeix aquesta llar, té sentit que haguem de fer tot aquest viatge i, amb perdó, totes les putades que et va posant la vida, no? Una darrere l'altra, doncs això, no? Com intentem mantenir el desig de tornar a casa quan la casa no existeix. No viatja sol i no viatja sol, perquè sí, té com aquests dos personatges que l'acompanyen en escena i que d'alguna manera són projeccions de la seva mentalitat, no? Que està en aquest món oníric entre el record, entre les pors, l'autosabotatge també, no? Hi ha alguna cosa també del procés terapèutic en aquest Ulisses, no? Que està visitant la seva psicòloga, no? Intentant trobar-se, com deies al principi. I sí, això, no? L'acompanyen en aquest cas a la Nivea, que són una mena de reinterpretació també del mite d'Adam i Eva, no? Aquesta cosa del naixement, de la fundació de l'ésser. I jo també com a dramaturg tenia com bastant clar que m'agradaria deixar bastanta llibertat a direcció perquè posés en diàleg les escenes, no? No hi ha una proposta molt cronològica de les escenes, sinó que crec que una part de la gràcia també era veure com podíem confeccionar i configurar tots aquests quadres, perquè és una dramatúrgia de quadres, i a l'hora de posar-los en relació, el que et dic, s'acabaven generant significats bastant diferents, però crec que hem arribat a un port, si se'm permet la llicència, bastant... que hem trobat com una estructura bastant clau i crec que el viatge que fa entre el més eufòric i els moments més foscos del personatge, crec que ja han generat un bloc molt compacte. Llavors, home, sí que m'agradaria poder fer una gira xula perquè crec que, almenys per la resposta de públic que hem tingut ara, crec que és una obra que si hi vas una mica amb la mirada neta, no? I amb el bitllet de viatge comprat i encara que no sàpigues molt bé on et porta, perquè genera una mica aquesta sensació de no sé molt bé on estic anant, però estic anant a llocs, no? Si tu acceptes
com aquest pacte tàcit que s'estableix una mica et permet viatjar independentment de... sí que es parla, evidentment, no? com ja he dit, d'aquesta bombolla millennial, no? I d'aquest desencís i d'aquesta sensació de pèrdua de sentit. Pot connectar tant amb persones de generacions més grans com fins i tot amb persones més joves. No? Al final, crec que tota l'herència que estem deixant també a les persones de menys edat, tot i que amb matisos i amb diferències, però crec que el món va cap aquí, inevitablement, no? Llavors, encara que canviïn una mica les formes o els neguits, per mi la ferida és la mateixa en totes les generacions.